Si hi ha la consciència de que no hi haurà el relleu a dins la família, no treguis el peu de l'accelerador, és a dir, continua treballant amb la mateixa intensitat, però comença't a apropar a l'empresa. I ara això és un missatge per al cedent, per al venedor, que a partir d'aquí, sense presses, però començarem a ordenar tota la informació. I per tant, anirem preparant l'empresa perquè pugui ser explicada i entesa per un potencial adquirent. Però si a més aquesta persona ja ens comença a assenyalar en l'encarregat, és igual, en la persona del seu entorn de treballadors, que pot ser, sigui encarregat o no, el que doncs tingui més esperit doncs, de voler lluitar per continuar el negoci, doncs en aquesta persona farem exactament el mateix. Doncs amb temps comencem a parlar de formació. Alguna et pot venir de reempresa, però altra, si hem d'anar a buscar doncs, formació amb doncs, reglada o no reglada, però formació amb altres entorns educatius, doncs fem un temps. I perquè tot això farà que es facilitin doncs, els bons relleus. Perquè al final el logo de reempresa, la E, està plantejada d'una manera on hi ha un solapament que vol convidar a dir entre el que entra i el que surt hi ha d'haver-hi un temps de convivència. I aquest temps de convivència pot començar perfectament abans de la transacció i el que és segur és que després de la transacció hi ha molta pràctica on tu encara, mira, doncs estic d'acord, et vindré a veure doncs, cada setmana unes estones perquè et continuaré ajudant a copsar certs detalls. I és veritat que l'adquirent mai compra el negoci per al que és fins avui, que és el que analitza, sinó per al que li veu de nou recorregut. Això està claríssim. Però això ho podem, de veritat, que apropar molt i fer-ho en aquest sentit. No anem amb presses, posem-s'hi. Les empreses han de ser doncs, les que tradueixin en la pràctica aquests objectius de Nacions Unides dels objectius de desenvolupament sostenible. I això lliga amb equitat, i això lliga amb treball digne, i això lliga amb preus dignes també. Vol dir que si li explico això és perquè em sembla que fins i tot potser és bo que expliquem que som una organització empresarial que des de fa temps i bastant temps hem treballat molt el concepte de renda bàsica universal. Vol dir que tenim molt clar que per una banda necessitem una economia competitiva i això forma part de la capacitació de totes les persones d'aquest esperit d'assumir risc i d'esforç, perquè si tenim una economia competitiva, generem excedents. I aquests excedents, que és l'altra cara de la mateixa moneda, en diem societat del benestar, però és que en diem societat del benestar i no estat del benestar, i ho dic doncs, amb la intencionalitat de que és de la contribució i de l'esforç de tots nosaltres quan estem en posició professional que tenim, llavors nosaltres som els que aportem per tenir una bossa, per atendre cohesió social, per atendre aquest benestar. I per això en dic societat del benestar, perquè el concepte d'estat del benestar sembla que l'estat ens dongui, i en tot cas l'estat el que fa és ens retorna. I després, si diem estat, sembla que ens allunya perquè l'estat decidirà prioritats. I dir societat és a dir, escolti'm, no, és que jo també no solament m'implico en generar, sinó que estic aquí per conjuntament també prioritzar. Vol dir que tot això ens fa estar, diria, més propers a entendre que, i ho torno a posar en aquests 17 objectius de Nacions Unides, de que hi ha d'haver més equitat, de que hi ha d'haver menys desigualtat, que és un dels grans reptes col·lectius. Si aquest núvol em preocupa, i l'altre, doncs, escolta,
perquè no prenem les decisions de competitivitat i de refundar bases de competitivitat que sabem des de fa tant i tants anys quines són les que s'haurien d'haver pres i que encara estan pendents, i això afecta a legislació, i això afecta a educació, i això afecta a infraestructures, això afecta a la manera en què la política fa política, perquè al final tot això té el seu pes en què tinguem un país més competitiu amb un sentit tan ampli com que li he afegit, li he posat tots aquests components. Doncs convido a que prenguem decisions immediatament perquè sabem quines són les que necessitem per tenir un país millor, perquè el que tenim no és el que necessitem.